Aquesta tarda es fa aquí a Balaguer l'acte de presentació del Museu de Suport Territorial de la Noguera, una tasca que la comarca ja està duent a terme des de fa un temps el Museu de la Noguera situat a Balaguer. Des d'avui, però, esdevindrà de forma oficial Museu de Suport Territorial, un programa impulsat des del Departament de Cultura que integra aquells museus acreditats que presten serveis de suport a equipaments patrimonials bàsics i béns culturals existents en un àmbit territorial. La clara vocació territorial del Museu de la Noguera i la seva contrastada trajectòria de suport al territori fan que el seu projecte hagi estat acreditat per liderar aquesta gestió i ordenar els actius patrimonials de la comarca. Així, oferirà una cartera de serveis destinats a beneficiar una selecció d'espais i actius patrimonials de la Noguera que permetin l'augment de les seves capacitats amb un impacte en el desenvolupament territorial. El Museu de la Noguera, a Balaguer, és un museu que té una tradició llarga i dilatada de treballar no només de portes endintre del seu propi equipament, sinó de sortir de les seves portes i de les seves parets i treballar per la ciutat, per suposat, però també primer pel seu entorn i després per l'entorn una mica més enllà. I per tant, un cop hi ha aquesta vocació i aquesta voluntat i aquesta tradició, crec que era indiscutible que un dels primers museus de suport territorial que s'havien de fer en aquest país era el Museu de la Noguera. No hi va haver cap dubte des del primer moment, des del Servei de Museus, quan ens vam plantejar aquest programa, de seguida vam pensar entre els primers museus, per suposat el de la Noguera, perquè aquesta voluntat la té, perquè té aquesta tradició i perquè bàsicament vol, i això és el més important. I perquè, a més, només faltaria. La comarca de la Noguera és riquíssima en patrimoni i les comarques riques en patrimoni, no tota la comarca pot tenir un equip de treball, ni un equip econòmic ni professional com pot tenir un museu. I per tant, hi havia la necessitat, les ganes, la voluntat i la tradició, i per tant aquí tot sumava perquè el Museu de la Noguera fos museu de suport territorial. Com a museu de suport territorial, el Museu de la Noguera, com dèiem, ja fa un temps que dona recolzament, ordena i estructura el patrimoni que hi ha al territori més enllà del municipi de Balaguer. Dona suport tècnic, ajuda en l'organització d'activitats didàctiques, fa difusió patrimonial i també cedeix espais, entre altres actuacions. Així ho ha explicat a Ràdio Balaguer la directora del museu, Carme Alòs, que també assenyala que es tracta d'un projecte supramunicipal que forma part del Pla de Museus 2030 de la Generalitat. Bé, de fet, es tracta d'un programa que ja s'està desenvolupant des de l'any 2018. Estem en el projecte 2018-2022 i el Museu de la Noguera ha tingut una claríssima vocació territorial des de la seva fundació fa 38 anys. L'únic que ara, d'alguna manera, es formalitza. A més, comptem amb el suport econòmic del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, cosa que, clar, és fonamental per poder tirar endavant tota aquesta feina d'ordenació del patrimoni i de suport en diferents matèries, en assessoraments, en formació, en totes aquelles tasques en les que els equipaments patrimonials bàsics del territori no arriben perquè són municipis petits i no tenen personal tècnic per dur-lo a terme. Bé, el que pretén aquesta estructura, diguem-ne, és que puguem tindre finançament per poder tirar endavant totes aquestes iniciatives. Per tant, per exemple, aquest any la subvenció que es va aconseguir era de 44.000 euros, que serveixen per totes aquestes coses que s'han dit a tots aquests municipis. Són coses d'àmbits molt diferents entre unes i les altres. Per tant, el que es vol fer és justament fer aquesta unitat tècnica que el que permet és que les coses tinguin més coherència. Molts d'aquests municipis són municipis molt petits que per ells mateixos no podrien disposar d'una figura especialitzada de museus o de conservadora, i per tant, aprofitant l'estructura que tenim aquí al Museu de Balaguer, això permet donar tot aquest assessorament, com ja s'ha explicat, o totes aquestes altres ajudes per poder tindre que tot el conjunt sigui molt coherent. Al final el patrimoni que tenim és immens, i si podem conveniar per poder donar orientació en totes aquestes coses, el que fem és que hi hagi qualitat en totes les coses, perquè sempre passen un filtre tècnic, no només el que des del municipi, que cada municipi deu pensar que té el millor en diversos temes, sinó que realment hi ha aquesta visió tècnica que ha de poder passar.
Actualment, el Museu de la Noguera dona suport a 4 municipis de la comarca amb els quals té signats els corresponents convenis de col·laboració. Es tracta de les Avellanes Santa Linya, Os de Balaguer, Artesa de Segre i Vilanova de Meià i properament se signaran convenis amb Ponts, Castelló de Farfanya i Montgai. La Noguera és la comarca més extensa de Catalunya i acull un ric patrimoni, una important col·lecció d'art rupestre inscrita a la llista de Patrimoni Mundial de la UNESCO, per exemple, també nombrosos testimonis del passat antic i medieval, diversos espais naturals protegits i paisatges singulars, així com un destacat llegat en patrimoni immaterial. El programa Museu de Suport Territorial es va iniciar el 2017 i ja compta amb 4 projectes de Museu de Suport Territorial: el Museu de les Terres de l'Ebre, el Museu Etnològic del Montseny, la Gavella, l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu i també, des d'avui, de forma oficial ja, el Museu de la Noguera. Museus 2030 és bàsicament aquesta mirada, un pla que el govern aprova d'aquesta estratègia de com han de ser els museus del segle XXI, uns museus amb una mirada social, amb uns museus per tothom, on a tots els aspectes, tota la societat s'hi senti representada. Museu Superterritorial és una acció dintre del Museu de 2030, d'aquest pla, i és una acció concreta important, de les importants, perquè de les 68 que hi ha en aquest primer desplegament d'aquesta primera fase, n'hi ha més importants que d'altres. El Museu Superterritorial és la que d'alguna manera vertebra aquest sistema juntament amb les xarxes territorials, tant les territorials com les temàtiques. Per tant, és una manera d'articular el sistema museístic del país. La presentació a la sala d'actes de la Casa de la Paeria, amb la presència de la directora general de Patrimoni Cultural, Elsa Ibar, la cap del Servei de Museus i Protecció de Béns Mobles de la Generalitat, Magda Gassó, la consultora i redactora del projecte Museu de Suport Territorial, Taina López, la directora del Museu de la Noguera, Carme Los, i també el PAE en cap de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal.